Estem al llibre del Levític, el llibre de Vaikrà, i amb ell tenim tot l'encadenament de les ofrenes del Mixcán. I aquí ens podem plantejar quin capteniment hem de tenir al moment d'oferir les ofrenes del Mixcán? Un capteniment de pensar en quin canvi exterior volem provocar? O bé un capteniment més psicològic de veure quina transformació interior estem provocant? La àlef petita de la primera paraula del Levític, que és Vaikrà, ens fa pensar en un efecte molt més humil i molt més senzill, que és que senzillament, quan fem l'ofrena, quan fem una mitzvà, hem de tenir el capteniment de que estem complint una ordre del Creador. Aquesta és la idea bàsica i per això als nens petits de les escoles de nens jueus se'ls ensenya primer el llibre del Levític, perquè ells són els que tenen el cor més simple i el cor més pur i se'ls pot educar amb aquesta entrega de fer les mitzvot perquè són un acte en favor del Creador. Shalom.